Hola, sóc jo, el de la tele. Comencem el programa d'aquesta setmana i ho fem parlant de la crisi econòmica. No, home, no, que és broma. No penso parlar més de la crisi econòmica. Sí. No penso parlar més i ho faré perquè me n'he donat que la meva persona i el meu programa generen opinió. Me n'he donat que sóc un referent per tots vosaltres i que, clar, si dic coses dolentes, puc generar opinions dolentes en la ciutadania. I aquesta no és la meva intenció. Per exemple, i perquè m'entengueu, si jo ara us dic jo sóc així de guapo perquè em menjo 10 moniatos diaris, clar, sóc conscient que les vendes de moniatos a la Conca d'Òdena es dispararan de forma espectacular. Això és el que es diu efecte mimètic. Efecte mimètic. És que és una miqueta xunga la paraula, però la pilleu, no? De fet, i perquè ho entengueu, fa unes setmanes a l'Ajuntament d'Igualada em van venir a trobar i em van dir: escolta, Àngel, que hem de gravar un anunci, ens pots gravar un anunci? I la proposta era molt senzilla. Havia de sortir jo aquí a la tele dient-vos: jo sóc així de guapo perquè pago el doble d'impostos. Clar, ells el que buscaven era l'efecte mimètic a la ciutadania. El que no saben és que quan parlem de calés no hi ha efecte mimètic. El que hi ha és l'efecte Albioni. I és un efecte totalment diferent. Bé, ja sabeu, i si no ho sabeu us ho dic jo ara, aquesta setmana és la setmana de l'energia. És que ara hem agafat la mania aquesta de posar noms a les setmanes. Fa unes setmanes vam començar amb la setmana de la mobilitat, després la setmana de la gent gran, ara estem a la setmana de l'energia. Doncs posats a fer, jo també tinc una proposta de setmana. Seria la setmana de l'Àngel Ruiz, íntegrament dedicada a la meva persona. Podríeu penjar fotos meves per tota la ciutat, parlar igual que parlo jo, vestir-vos igual que vesteixo jo i fer coses d'aquestes. Ara que parlo d'això de les setmanes, permeteu-me fer un petit apunt històric. Sabeu qui van ser els que van començar amb tot això de posar noms a les setmanes? Van ser els de la religió catòlica, que van fer la Setmana Santa. Després van venir els ateus i van començar a posar noms a la resta de les setmanes. Però ho van fer bàsicament per ràbia, Tanquem apunt històric. Per cert, ja que estava parlant de la Setmana de l'Energia, sabeu què és el que contamina molt? Però molt de l'hòstia? Els pets de vaca! Sí, perquè es veu que els pets de vaca tenen gas metà. I ja se sap, el metà mata. Uf, quin acudit més dolent, Però us ha fet gràcia perquè heu rigut a casa, tontos? Doncs això, que molts científics culpen els pets de les vaques del canvi climàtic. Que fort! Pobres vaques. Clar, això és... no sé, és com dir, per exemple, que la Maria Àngels Gavarró, regidora de Promoció Econòmica de l'Ajuntament d'Igualada, és la responsable de la crisi econòmica global que afecta tot el planeta. Ups. He dit que no parlaria de crisi i ho he fet. Però és que, clar, m'heu d'entendre. És inevitable. Bé, ja que parlo de crisi econòmica, aquesta setmana vaig anar al ple de l'Ajuntament d'Igualada a presentar una moció. Clar, si la resta de grups parlamentaris presenten mocions, jo sóc així de xulo i presento mocions. Vaig anar allà i vaig portar això. Veieu que xulo? Vaig anar repartint aquest paper a tots els regidors. Regidors, públic, periodistes, tothom qui hi havia per allà. Portava molts. Surt una foto meva amb el logo del programa i això, i diu el següent: davant la preocupant situació econòmica a nivell global i que també afecta l'Ajuntament d'Igualada i vist que les propostes presentades per altres grups no s'entenen, presento la següent moció. Són 5 punts, molt fàcils. El primer és el tema de passar el pletaret, ja que vaig explicar abans de començar els plens. El segon, vendre abonaments d'assistència al públic per anar als plens municipals. La tercera és la campanya de per 10 euros adopta un regidor. Eps, l'alcalde val 50, La quarta és la venda de samarretes amb missatges estampats, allò de jo parco malament per ajudar el meu ajuntament i zones blaves, sí, si us plau. I la cinquena és allò de convertir a la grua municipal amb un tren turístic. Clar, són 5 mesures que ens ajudaran a reconduir la situació econòmica d'Igualada i, si m'apures, si tothom ho fes, de la resta del món mundial. Per cert, ja acabo dient que, per tant, proposo que l'aprovació d'aquestes mesures i traslladar l'acord al Parlament de Catalunya, al Parlament Europeu, al Gremi de Blanquers, al Gremi de Pastissers, al Gremi de la Fontaneria, al Gremi de Gremis, a l'Associació Protectora d'Animals i a l'empresa El Cobrador del Frac, que ja us vaig explicar la setmana passada que era una empresa amb molt creixement. Bé, això és el que vaig anar a fer al ple municipal. Mireu el que van fer els meus amics regidors.
vist que hi ha hagut algun grup parlamentari que ha presentat una sèrie de propostes i jo m'he dit, bueno, m'he llegit la proposta i no l'he entesa. Parlamentari, el grup. No, és que podria ser municipal, també. Sí. No, bueno, ara em referia a municipal, doncs deu ser municipal. Veus com els detalls són importants. I no, jo doncs el que he fet és que he presentat una moció. No és una moció, és una moció, perquè l'he fet allò i ja saps que jo soc molt sentimental. I us la porto aquí, jo us la reparteixo, aviam si hi hagués alguna possibilitat. Doncs són realment interessants. Són propostes per solucionar la crisi galopant, aquesta econòmica que diuen que hi ha. El primer punt, per exemple, hi ha altres institucions que utilitzen i va bé, El primer punt és el de passar el platet abans dels assistents. Alguna institució ho fa i va bé. L'abonaments de temporada per assistir com a públic és una bona opció. Campanya per 10 euros adopta un regidor. L'alcalde 50 menys mal. Ara, també t'ho dic, t'he de dir la veritat, és que ja tinc reservat fins a final d'any. Venda de samarretes amb missatges estampats. Jo aparco malament per ajudar el meu ajuntament. Està bé, i a més rima. I són els lavas sí, si us plau. Està bé. Em sembla un missatge molt bé. I convertir la grua municipal en un trenet turístic de la ciutat, remolcant el cotxe, multat amb tota la família dintre, visitant els jocs mediterranis, està bé quan hi ha família, perquè hi ha molta gent que aparca el cotxe malament i no té família. No, però llavors podrien aparcar expressament malament. I la família, vols dir. Sí. Què et semblen? Aquestes propostes potser són més interessants que algunes altres? No resoldrem el tema econòmic, t'ho he de dir amb claretat, però posarem una mica d'alegria al tema, que també en moments com aquests doncs trobo que està bé. Perfecte, te'n dono un. Sí, sisplau, sí, és tan amable. Els hauries de signar, per això, si no, no tenen valor. Què he de fer, la de veritat o la de mentida? Has de fer la de rúbrica, que es vegi que és una cosa perfecta. Molt bé. Molt bé. Doncs això ja té validesa. Perfecte. Jo ho proposaré a tots els grups de l'Ajuntament i aviam què en pensen. Jo crec que estaran totalment d'acord. El Parlament de Catalunya, el Parlament Europeu, el Gremi de Blanquers, el Gremi de Pastissers, el Gremi de Fontaneria i el Gremi de Gremis, Fagepi, trobo que t'has deixat Fagepi, però bueno, el Gremi de Gremis... Ara potser se m'enfaden. No, però el Gremi de Gremis podria dir, el Fagepi és un gremi important per nosaltres, però bueno, li podem fer arribar igual. I el corredor Frac, perquè aquest és un personatge que tindrà molta feina. Sí, és que està... Veig molts cotxes pel carrer i dic... Bueno, està bé, i la protecció d'animals està bé perquè algú s'hi pot sentir protegit, diguem-ne, vull dir que està molt bé. Bueno, no anava per aquí, però... Vagi molt bé. Pots contactar... Què s'ha de dir als polítics abans d'entrar a un ple? Molta merda o...? No, sort. Sort, i ja està? Sí. L'altre és el tema del món de la faràndula, diguem-ne, que també és important, però aquí sort, amb sort. Doncs molta sort, Ple, Veiem que arriba un altre regidor de l'Ajuntament. Enric, què tal? Escolta'm, és que jo vinc aquí perquè porto una sèrie de propostes. T'explico, perquè sí que hi ha hagut algun grup així de l'Ajuntament que ha presentat propostes per solucionar la crisi econòmica. L'altre dia ja ho vas presentar al teu programa, no? El Tu Canvio, perquè jo sóc un seguidor afèrrim del teu programa i ho vaig veure i ja saps que jo sempre et dono la raó. Bueno, si t'enrotlles tant, quan amb la opció d'adoptar per 10 euros a un regidor, poder m'ho repenso i t'adopto tu. Com vulguis. Que em faries el dinar? I tant que sí, jo tinc plats que són molt... Sí, et faré una crema de carbassó i algú de peix a la... Ara estic de dieta i faig plats d'aquests, crema de carbassons, peixets i coses així que són la cuina mediterrània, doncs escolta'm, vull dir, encantat de la vida. Vull dir, t'he d'acollir jo o tu a mi representa això? Bueno, puc acollir jo a casa, però tu hauràs de fer les feines. Jo relax. Cap problema. Vull dir, bueno, el que passa crema de carbassó, arròs bullit i poques coses més, tampoc. Un dona pel que dona, també, escolta'm. Vull dir, de forn... Bueno, home, un conill també te'l puc fer. No, també estic a dieta, doncs així aniràs bé, amb crema de carbassó i... No em notes esprim? Bueno, és que ja ho estàs sempre de prim, tu. Ets el sex símbol de la televisió, no? Sí. Joan, també per aquí tenim el Joan. Vine un moment.